yo creo que una de nuestras preocupaciones también es el acceso a ayudas, de acuerdo, que nos permitan financiar, bueno, nuestra participación en congresos, seminarios, el poder publicar en determinadas revistas o poder realizar cursos que a lo mejor tenemos que pagar una parte, ¿de acuerdo? En ese sentido también es especialmente difícil si no estamos incluidos a lo mejor en un proyecto o equipo de investigación. Entonces yo en este sentido quería, bueno, mi consulta sería si habría la posibilidad de en el futuro poder acceder a convocatorias que fueran exclusivamente para la figura de ayudante doctor y poder acceder a ese tipo de ayudas. Bé, és un tema que és més bé de qüestions d'investigació, d'ajudes a investigació, etc. És cert que enguany hem tingut una oportunitat que, bueno, el problema és que no sabem si se tornarà a repetir, que és el programa de requalificació al qual ha pogut accedir una part del professorat ajudant doctor en unes condicions molt diferents de la resta d'estades. I pel que a mi me consta, per banda del vicerrectorat d'investigació, sí que hi ha una intenció de mantenir i potenciar tot el programa d'ajudes pròpies a la investigació, en el qual problemes com el que tu planteges als inicis de la carrera acadèmica se podrien abordar. De fet, bona part d'aixes ajudes específiques estan sent captades per als investigadors més joves, que són els que precisament tenen més problemes per a captar les ajudes d'un altre tipus de major envergadura. Per tant, sí que hi ha un compromís també en intentar facilitar-vos aquesta ajuda a la investigació.